Nit, foscor, penombra, envermelliment de llum, la nit llarga amb un silenci profund, dormir a la nit per esperar el dia, contrast per un no veure, avanço, m'endinso, no hi veig, tan sols contorns. Blanc sobre blanc, a dalt, a baix, tota boira, endinsar-me per un camí, traspàs, drecera. Recta és la direcció, trobar el fons, al final. I falten ulls per veure, moment màgic per mirar cap endins, l'exterior clos, l'ànima endins, llum per viure. No veure endins, arrabassar per trobar camí d'un final, d'un principi, brillant, 1000 gotes al teu costat. Il·luminació, un viatge, estada a prop del miratge. Llum més llum, llum, la llum més llum, claredat, vida, vida de moltes vides per un camí, immortalitat per viure, gotes de cosmos per un veure, present, aquí i ara per viure.